la Martina. Jo sóc la Ivet. I jo sóc la Laia. Us estareu preguntant què fem aquí. Doncs anem a fer un torn per l'escola. I ara estem passant per porteria. I ara estem al pati, on hi ha un tobogan i un part de sorra. I aquest és I ara estem a infantil i li passaré el micro a la Martina. Ara passarem per I3, I4 i I5. Ara entrarem a la classe d'I3. Ara passarem per la classe d'I4. Hola. I ara passarem per la classe d'I5. Ara pujarem les escales que ens portaran a cicle inicial, cicle mitjà i a cicle superior. I ara entrarem a primer. I ara entrarem a segon. Ara entrarem a tercer. Anirem a quart. Però, tristament, a aquesta hora no hi ha ningú, com a tercer. Però així vull veure una mica de classe. I ara entrarem a plàstica. Ara anirem a la classe de cinquè. I ara anem a la biblioteca. Anirem a la classe de sisè. I ara estem a l'aula de música, que està connectada amb L'aula STEAM, que és la més renovada de l'escola, i aquí fem projecte, ambients i altres coses. És la nostra escola. Espero que us hagi agradat. Adéu!